Una llista, val? És un set, és un conjunt de nombres que estan ordenats. Val? Per exemple, 1, 2, 3, 5, 4. Val? Això és una llista de números que tenen un cert ordre. Per una altra banda, una tuple és també un conjunt de números ordenats, val? Que guardem així, en un format d'array, en un conjunt. Llavors, quina diferència hi ha entre una llista i una tuple? Doncs bé, totes dues tenen més o menys el mateix format, però la llista ens permet modificar els continguts. Val? Si fem així llista i tuple, veiem que podem veure podem llegir les posicions... tuple. Podem llegir la llista sencera, podem mirar, per exemple, la posició 0, que és la primera de totes dues, però el que no podem fer en el cas de les tuples és canviar un valor. Per exemple, posar-li a la posició 0, que és aquesta, posar-li un 9. En canvi, a la llista sí que ho podríem fer. Val? Val? Això sí que funciona, això no funciona. Ho demostrem imprimint la llista. Val? I imprimint la tuple. Executo això. Fixeu-vos. Em crea la llista, em crea la tuple. Llavors, imprimirà la llista, per tant imprimirà 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 4, val? Que és la llista que jo he creat quan això vulgui executar-se. Perfecte. M'imprimeix 1, 2, 3, 5, 4. Estem en aquesta línia. Llavors m'imprimeix la tuple. Fixeu-vos que ja me la imprimeix també amb aquests parèntesis rodonets, val? Que simbolitzen que és una tuple. Llavors, m'imprimeix la primera posició de llista, que és un 1. Veieu? M'imprimeix això, és un número, Fixeu-vos, si no té brackets al principi i al final, és un número, no és cap llista, o sigui, no és una sublista, és només un número. I després m'imprimeix la primera posició de tuple, que també és un 1, ho veieu? 1 i 1. Llavors, a llista li poso a la posició 0 un 9, llavors si imprimeixo llista, m'imprimeix 9, 2, 3, 5, 4, és a dir, el mateix que abans, però li he canviat la primera posició. Però ara em diu, ojo, aquí, en aquesta línia, la línia 12, em diu, la tuple no li puc fer un assignment, no li puc canviar el valor de la posició 0, m'està dient. Val? Això és important. Llavors, quines més coses podem voler saber de llistes? Doncs de llistes o de tuples, que nosaltres podem fer servir o podem llegir subllistes. Per exemple, vull llegir de la llista aquesta, 1, 2, 3, 5, 4, vull llegir les 3 primeres posicions. I de la tuple, també. Val? I ho podríem fer així. Veieu? Vull entre la posició 0 i la posició 3 menys 1, tècnicament, val? La posició 0, 1 i 2. Ho veieu? 0 i 3 va fins a la posició 2, això és important. I, per últim, una altra cosa útil que podríem voler fer és... ja no me'n recordo. Coses així interessants de llistes i tuples. Ja anirem veient a mesura que avanci la classe, val?